Hi haurà interpretacions de tota mena, però val la pena posar-se també al costat d'aquelles organitzacions que en aquest moment estan intentant separar el gra de la palla i fer notar que és molt contraproduent arribar a determinades conclusions i associar determinades persones a determinades conductes. Anem molt en compte d'això perquè finalment el que ha passat en allà amb aquest accident d'avió ha sigut doncs, certament una tragèdia i no ha sigut, com alguns han dit algun moment, només un suïcidi, sinó que ha sigut un crim. Clarament, no? Si es confirma la hipòtesi, ha sigut un crim en tota regla. I l'obligació nostra en aquest moment de les institucions catalanes i del poble de Catalunya, i per això hem fet aquests tres dies el que hem hagut de fer, és sobretot estar al costat d'aquestes persones que ho estan passant més malament, que són les famílies directes i els amics.